Xisco, ets malagraït, has dit que asco de guants. Ojo, ets malagraït. He dit que asco de guants. Sí. Han de sortir del cor, ja. Sí. Oh, quina fresqueta. Sí. Que bona. Aquí no l'ha gastat ningú. No he vingut a buscar ningú. No hi ha un paratge guapo, tenim de fer una foto, eh? Sí, aquí va. Sí, jo de moment t'ho veig de guapo, eh? Per què agafes les ulleres de sol, que no hi veus res, hòstia? Les sales fosques? Ja ho dius bé, ja això, ojo, les banyes, va parir. Hòstia, he picat de por, eh? Sí. Jo m'he quedat penjat aquí de la càmera dues vegades, ja. Hòstia, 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 t'he gravat, eh? Sí. Pues m'he quedat penjat, s'ha quedat allà la càmera així, jo... Tira cap aquí! Ha passat tot, eh? La càmera no la tens, ja. Ja, ja. Que ha sortit pel davant? No hauria caigut net, perquè... Sí, sí. Home... Aquí arrossegada. Oh, aquí tenies d'anar amb el cap, me cago l'hosti, tocant el, la roda. També, també. Que has estrenat, dius? Una rama. La parcel·la. Sí, m'he portat una rama, s'imagina la bici. Tothom, qui més, qui menys, aquí. Sí. Cago l'hosti, un cau pel davant, un altre cau pel darrere i no filmo ningú. Hòstia, això no pot ser, eh? Això no pot ser, eh? Això no pot ser, eh? Jo hauria anat més a poc a poc, que més. No, tio, com a més, agafar-lo així ràpid. El que passa és que té aquestes cotes, està molt tapat. I les branques estan molt baixes, eh? Sí, Agulós, si vas per aquí, tens... És espectacular o no, eh? Guapi, no, que pensi'm a comprimir les vèrtebres, tio.
Una hòstia. Ai, una hòstia amb un monyo, sí, una rama sí. Així, que és així. I anava, mira el GPS que deixo, buah! Jo anava xerrant amb tu i al cap d'un rato no em contesta, dic, Miquel Àngel, no, i com que no pot girar, tot això de perquè si et gires te menges algo, dic, bueno, ja vindrà. Qui és el que no li ha fotut hòstia amb una branca? No, perquè... però t'ho juro que agafa la més grossa. Jo de moment no. Ah, tu no? He caigut al començament amb un aragall per teu burro. Ah, sí, ja t'he vist. Hòstia, però amb aquí no estic. Molt bé, bèstia, no m'ho diguis. Sí, sí, com l'han tancat. No ho has de fer, això, no. Què, Ramon? No s'obre? No es pot passar la mà per aquí al forat? Escolta, obriu? El paisatge al fondo, que també és molt guapo. Però han tancat per aquí baix, això, eh? No ens hem de fer mal, aquí, eh? Millor estàs trepada. Amb el cap, amb el cap. De la humitat. Amb el casco, fota-li, Ramon, que el tens tu. Vas a preparar-me. Sí, home. No feu invent. Que acabi bé la festa, que demà també t'ha sortit. Oi, com heu entrat aquí, si hi ha un candau? Ah, per aquí. La càmera no hi passes, però... Mentre estàs tal cas... Tiba de cordilla bé, si obre la taula. Que electrocutat. Ens posem allà davant de... Ui, una mica més entorno queda pinjat en aquest... Ajuntament de Lloret de Mar. I els anem i pèdic... Un Bernat. I qualsevol activitat... De... Barbat. Que agradi aquest entorn protegit. D'aquí cap allà. Sí, d'aquí cap allà. Una panoràmica. No, gravar la titola. Espera, que hi ha la Laura per allà. Un paratge, no? Va, Àlex, tu tens de confessar que demà no vas a missa aquesta setmana. Anant? Va, que tu demà no vas a missa, que tens de confessar avui. Confessar és després dels pecats, sí. Ostres, és que jo d'això no hi entenc mai. Pecats, no? No hem pogut fer el petonet a la moreneta. No hem pogut fer el petonet a la moreta, està tancat. Sí que té líquid. Té líquid, no? Sí. Per la vàlvula. No apretis massa o si no fas malbé la llanta. Apunta't un líquid aquí que és aigua, tio. No hi ha ningú. No hi ha ningú, no? Gràcies. Gràcies. En altres. Posa'ns fer? Fes-hi. Quina sort és ni bé. Jo tinc una bola de 13 i va pel passeig de mar. Sí. 14, en té 14, no digues mentides. Jo en fa 14, jo fa... Itàlia, a la costa, també, fan Costa Brava, a part de Navarro, un hotel, a dalt que pugi de la platja, a dalt de l'hotel, un ascensor pel mig de la roca. El Giberó, no? No sé com si digui l'hotel. Estem tots? Sí. Va, anem a baixar, vinga. No gravava, tu. No gravava. Anem a caure per tu. Allò és aquell circuit que hem passat. Ara sí, perquè ho he posat. El primer, sí. Exacte. El segon no l'hem retat, és el primer. Ara no es vol perdre rebaixant el corriol. Va, vinga, baixem, baixem. Vinga, va. Pas, Àlex. Va. Xisco, ja estàs en Pere Robert, eh? I tant. No hi ha coneixement, eh? No hi ha coneixement. És que jo el vam pujar a Cervera perquè... Jo el vam pujar a Cervera perquè la... Ja tenim una edat, no? Madre César. Ahir he sortit 12, aquest estiu.
I he pujat 36, eh? Ojo. Clar, això són ratxes de sort. Aparteu-se, aparteu-se, que no freno, aparteu-se! Són 4 quilòmetres, eh? Hòstia, que guapo! Demà agafa l'Iron Man aquí, creia. Fan 4 quilòmetres. Fan 4 nedant. 180 en bici i 41 marató. Què dius? Aquí a Calella. 180 en bici. De carretera. 180 en bici de carretera. Avui estan entrenats a Calella aquest matí. Carretera, eh? Bueno, deixa't estar. Són Madermans tot, eh? És com 90 en BTT. Sí, però 3.800 nedant, això és brutal, eh? 3.800 nedant, 180 en bici de carretera i una marató. Déu-n'hi-do. Espera que baixin aquí per ell.